En 8è lloc, algú que no necessita presentació. Una dona compromesa i combativa. Nascuda a València, viu a Riola des de fa 37 anys. Se sent plenament riolenca. Mestra de l'escola de Riola al llarg de 34 anys, està molt agraïda a tots aquests anys compartits amb tants alumnes i famílies del poble, als quals ha estimat i respectat sempre. Jubilada, en l'actualitat ofereix el seu suport a Somriu, perquè pensa que encara és el temps dels somnis, de treballar per un futur millor per a la gent de Riola i de tornar al poble l'agraïment que sent pel que ella ha après també dels riolencs i riolenques al llarg de la seva vida professional. Amb tots vosaltres, la nostra mestra, Esperança Costa Mateu. Bon dia a totes i a tots. Moltes cares conegudes i estimades. Volia fer unes reflexions per començar. A Riola he après molt sobre el que és la política. Vas descobrir que en moltes cases es parlava de política. Què era l'esquerra? D'on veníem? On volíem arribar? Què podíem o volíem canviar? Millorar? Com evolucionaven els partits polítics? Què es deixaven fer les autoritats i què no? La vitalitat dels partits polítics il·lusionats amb l'arribada de la democràcia. He vist el treball i l'esforç de moltes persones, algunes de les quals ja no viuen i que han treballat per Riola com a alcaldes o regidors. També he après que, malgrat les discrepàncies, es pot conviure en harmonia i respecte pels altres. Actualment la política en general s'ha desvirtuat, s'ha malmès, s'ha corromput i ha desanimat a molts. Malgrat tot, jo reivindico la política en el més noble sentit de la paraula, com el que fer d'una societat lliure formada per homes i dones lliures que treballen pel bé comú. Perquè no ens enganyem, jo pense que tot és política. Qui parla, qui calla, qui col·labora amb l'opressor, qui no fa res per evitar que els corruptes ens governen, qui lluita per millorar les coses, qui treballa en silenci, qui s'esforça en no perdre l'esperança en un món millor. Tots fem política, en siguem conscients o no. Jo em negue a pensar, com alguns voldrien, que tots els polítics són igual de corruptes i que no val la pena creure en res. Si nosaltres, com deia Raimon, veníem d'un silenci antic i molt llarg, hem pogut reflexionar i actuar, què no farà tanta gent jove més preparada que les generacions anteriors en molts aspectes per millorar les coses i més comptant amb el suport de les persones amb experiència. També pense que la cultura és important per tal que el poder no es puga manipular i enganyar contínuament, que cal treballar per conservar la nostra llengua, la nostra cultura, la nostra identitat com a poble i la nostra llibertat. Somriu no és una candidatura contra ningú, sinó per una Riola unida i oberta a col·laborar sincerament per millorar el nostre poble partint del que s'ha fet fins ara, treballant des de l'entesa i el respecte. Finalment us diré que he decidit recolzar Somriu perquè ara que els problemes econòmics ofeguen la gent, ara que els qui ens governen volen ofegar la democràcia, ofegar econòmicament els ajuntaments, acabar amb tot allò públic, que volen retrocedir al franquisme i que els més desfavorits es queden pel camí. Ara pense que és el moment de donar la cara. En aquest cas, amb Somriu, aquesta agrupació d'electores i electors que amb total llibertat vol treballar de manera desinteressada pel seu poble, Riola, i recuperar la il·lusió amb els peus en terra. Com diu la cançó, no esperem el blat sense haver sembrat, no esperem que l'arbre doni fruit sense esporgar. L'hem de treballar, l'hem d'anar a regar, encara que l'ossada ens faça mal. Cal anar endavant, sense perdre el pas. Cal que naixen flors a cada instant. Amb Somriu podeu comptar amb mi per al que necessiteu.